A Canal Reus estem a tope amb el TikTok i el Jordi m'ha encarregat una missió que és sortir al carrer per anar-vos explicant algunes cosetes de què passa en aquesta xarxa social. Avui descobrim què és això del TikTok. Com explicaries als teus pares o als teus avis què és el TikTok? Una plataforma on la gent puja vídeos per entretindre's. Sé que sempre és moltes musiquetes i que la gent va ballant i van fer coses. No ho sé, he sentit dels nets, però no. Sí. Però li sona, eh? I tant, que em sona, sí. Què creu que és? Algú de ballar o de... Sí. La meva neta hi va a hip-hop. Un vídeo curt que sigui accessible així fàcil, que és al final el que volem ara, coses ràpides i fàcils. Una xarxa social a partir de la qual pots veure i visualitzar diferent contingut segons algoritmes que van d'acord amb els teus gustos. Tu tens TikTok? Jo, en el meu cas, no en tinc. Per què no tens TikTok, si es pot preguntar? Perquè enganxa molt. I quantes hores hi passes al dia? Dos, tres. O sigui, cinc o sis hores. Buah, sis com a molt. Estic tot el dia, tot. Muchas. Unes 4 o 5. Crec que unes 5 o 6, per ahí. He de dir que podria anar a dormir abans si no fos pel TikTok, o sigui, unes quantes. Quina mena de contingut et surto mentre vas fent l'escrol aquest infinit? Excursions a la muntanya, receptes... De risa, de futbol, que és el que segueixo, noies... Bueno, una mica de tot, una mica dispers. Últimament em surten molts vídeos de gent catalana, o sigui, vídeos catalans, els típics TikToks virals, i últimament també vídeos de gatets. Em surten coses de futbol, coses de roba i tampoc poc més, i gent fent ballant i fent el ruc. Tu ara em pots ensenyar a veure què et surt, a quin contingut et surt? Futbol femení, un noi, no sé, fent tapant-se un xupetón... Un vídeo d'una parella. Perquè, clar, tu aquesta gent, tu no la segueixes, no? No, no, em surt el Per a ti, que és vídeos així, random. Se'm va fer viral un TikTok i era una tonteria, sí. A veure, el podem veure? Sí, això. Quantes són moltes visualitzacions? A veure, no, 74K. I ja està, o sigui, I va ja està, això. Eh? Sí, ho vaig pujar per la nit i al dematí em vaig trobar totes les notificacions i va ser com, què? I a Instagram et surten TikToks també o no? Malauradament me surten. Em veig TikTok sense tindre TikTok, correcte. Això sembla una invasió. Bé, ja hem vist que el TikTok ha arribat amb força i per quedar-se, sobretot entre el jovent. Nosaltres avui us hem explicat el que és, esperem que us hagi quedat clar, i si no, seguiu-nos al TikTok de Canal Reus, @CanalReus.